Uns avis de por, de Roser Rovira i Montse Forradellas. Les mares i els pares del poble de Palamós estan molt esverats. Han arribat uns veïns nous a prop del poble. S'han instal·lat en una d'aquestes casetes de pescadors de la cala de Salguer i semblen molt estranys. Per Carnestoltes anaven disfressats que feien por. Quins poca vergonyes, diu la mare de la Joana, amb cara de preocupació. I són vells. Com s'atreveixen a anar així pel carrer? Diu la mare de l'Ainoa, molt enfadada. Jo els he vist a la platja despullats, assegura la mare d'en Jan, escandalitzada. I ella no es tenyeix els cabells. Es veu tan deixada, exclama el pare d'en Roger, amb cara de pomes agres. Tots fan safareig d'aquella nova parella d'avis, estranys i descarats, que fa poc que s'ha instal·lat allà. El dia següent, els nens, que escolten els seus pares més del que la gent gran es pensa, van a veure aquella parella de gent gran. Estaven encuriosits. La Ainoa, la Joana, en Roger i en Jan es van atensar fins a la vora de la finestra de la petita casa on vivien aquelles dues persones tan estranyes i van mirar cap a dins. La sorpresa va ser majúscula quan van veure que l'home gran volia ofegar un gat. La Joana va marxar d'allà cames ajudeu-me, pensant que aquella parella era molt dolenta i maltractava animals. Però en Jan, en Roger i l'Ainoa es van quedar una estona més i van comprovar que en realitat aquell home gran intentava banyar el gat i que l'animaló trapella no es deixava mullar de cap de les maneres. Els nens, quiets i encurosits encara, van continuar mirant per la finestra i van veure que aquella dona de cabells grisos, petitona i amb ulls allargats, tenia a la mà un ganivet de grans dimensions. Una assassina! És una assassina! Va xiu-xiuejar en Roger amb un fil de veu. I espantat, va sortir corrents d'allí per anar-ho a explicar als seus pares. L'Ainoa i en Jan, però, es van quedar una estona més i van comprovar que aquella dona feia servir el ganivet molt destrament i que tallava verdures a una velocitat impressionant. L'home i la dona havien cuinat un menjar que semblava boníssim i molt diferent del que ells tenien sempre a taula. L'Ainoa, una mica avorrida, perquè aquella parella no era tan terrorífica com havien dit els pares, se'n va anar a casa, havia perdut l'interès. Però en Jan es va quedar i va esperar fins que se n'anessin al llit. Els va observar esparracats, dormint plàcidament. Ella roncava. I ell, de tant en tant, li clavava alguna petita cosseta a la cama perquè deixés de roncar. Va passar el temps i un bon dia, els pares d'en Jan i ell es van trobar aquella parella d'excursió a la muntanya. Se'ls veia feliços i contents, amb ganes de riure. «Mira la neu, Yuko, quina meravella!» deia content l'home gran, tot fent saltirons d'alegria. «Estàs com una cabra, Estanislau», reia la dona gran, que també semblava molt feliç. Però els pares d'en Jan no es van voler quedar a parlar amb ells i van fer veure que no els veien. En Jan, però, continuava encuriosit. Ara ja sabia el nom d'aquella parella. Ella es deia Yuko i ell, Estanislau. Quins noms tan estranys, va pensar en Jan, amb un somriure a la boca. El dia següent va anar a la cala de Salguer i els va tornar a espiar per la finestra. La Yuko i l'Estanislau seien tranquil·lament al costat de la llar de foc. Ella llegia un llibre i ell feia mitja. Estava fent la bufanda més llarga i bonica que en Jan mai havia vist, mentre els dos gats se'l miraven tranquil·lament.
En Jan va agafar per costum anar a veure d'amagatotis aquella parella. Li agradaven aquell parell de persones grans, de nom estrany i maneres de fer diferent, que escandalitzaven els pares i mares del seu poble. Un bon dia els va veure a tots dos practicant ioga. Ell sabia què era ioga perquè la seva mare en practicava a casa de tant en tant, quan ella deia que tenia el cul molt gran i s'havia de primar. El cul de la mare d'en Jan mai s'empetitia, tot i que ella feia unes estirades molt fortes amunt i avall. Però l'Estanislau i la Yuko el practicaven en silenci, concentrats, amb moviments lents i segurs, i se'ls veia molt relaxats i tranquils. Un altre dia, en Jan va veure, des de la finestra estant, que la Yuko i l'Estanislau estaven jugant a escacs. Val a dir que la Yuko semblava una mica avorrida i l'Estanislau posava les celles molt juntes i treia la llengua, senyal indiscutible que estava molt concentrat i que volia guanyar. En Jan se li va escapar el riure per sota del nas perquè sabia que la Yuko guanyaria aviat. Un dia que li va agradar molt anar-los a veure, tot i que no ho reconeixeria davant de ningú, és quan els va veure ballar plegats. Tots dos tenien els ulls tancats i s'abraçaven tendrament. Movien els peus una mica endavant, una mica enrere, i semblava que anessin molt ben compenetrats. La música sonava des d'un aparell que ell mai havia vist i que al vespre, buscant a través de l'ordinador, va descobrir que es deia gramòfon. Al cap d'una setmana, en Jan els va anar a veure per la finestra i va comprovar amb quina delicadesa cuidaven les plantes. Tant la Yuko com l'Estanislau les regaven, les podaven i les cuidaven amb tendresa. La Yuko els hi parlava i l'Estanislau els hi acaronava les fulles. Sí, decididament, el que els pares i mares del poble deien d'ells no era veritat. No són poca vergonyes, ni descarats ni deixats. Són una parella meravellosa, que fa moltes activitats divertides plegats. Són una parella que s'estima i es cuida, i que estima i cuida el seu entorn. En Jan inspira ben fort i truca a la porta de la Yuko i l'Estanislau. 5 segons més tard, veu que tots dos han anat a obrir-li la porta, amb un gran somriure. «Hola», diu la Yuko. «Vols passar?», pregunta l'Estanislau.